Som alumnes de tercer d'ESO de l'Inferengue d'Entesa de l'Hospital de l'Infant. Recentment hem realitzat una pràctica que consistia en mesurar el volum d'una classe amb un distanciòmetre làser i calcular quant de temps podrien sobreviure tots els alumnes de tercer d'ESO C dintre d'aquella classe tancats hermèticament. Per poder fer això, hem hagut de seguir una sèrie de processos i passos perquè les mesures siguin correctes. Esperem que aquest petit vídeo us sigui útil i us agradi. El distanciòmetre làser és un aparell per a mesurar distàncies, volums, àrees, sense haver d'utilitzar un metre. Amb un punt vermell apunta a la paret per saber la distància que volem mesurar. Hi ha diversos tipus de modes per a mesurar el que volem. Per exemple, nosaltres hem utilitzat el de volum. Aquestes són les dades que tenim. Concentració d'oxigen de l'aire d'un 21%. Cada persona consumeix una mitja de 196 mil·lilitres per minut i al nostre grup classe són 24 alumnes. A continuació, calculem el volum d'oxigen consumit per una hora i per un grup classe en metres cúbics. Sabem que un metre cúbic són 1.000 litres. Calculem els metres cúbics d'oxigen que hi ha a l'aula. Finalment, calculem quantes hores podríem estar a la classe sense ventilar-la. Hem arribat a la conclusió de que 24 alumnes aguantarien 91,77 hores dintre de la classe tancats hermèticament consumint 25,6 metres cúbics d'oxigen. Fins aquí el vídeo. Moltes gràcies i esperem que us sigui útil.